Això, inicialment, el projecte, com es pot veure des d'aquí, des d'aquesta vista aèria, doncs el que volien és prorrogar aquesta avinguda i aleshores doncs, tot aquest tema d'aquí del molí amb el pou que hi ha antic de revestit de pedra, després la bassa d'aigua per regar, la caseta de les eines i després un dipòsit de xena, doncs, que era la forma d'emmagatzemar, diguem, la matèria orgànica que procedent de les cases s'utilitzava doncs, per fer el que ara en diuen la fèrtil irrigació, doncs aleshores si prolongaven o prolonguen aquest carrer, doncs tot això, tot el molí, el pou i tot aquest conjunt de construccions, doncs això desapareixia. Posteriorment, degut a que bueno, doncs em vaig moure i tal, doncs es va fer una reserva i van dir, bueno, ja et salvarem el molí, els polítics en aquell moment que manaven, i aleshores doncs, el reservaven i a través de l'arquitecte doncs, que feia el projecte, doncs, aleshores doncs, el deixaven amb una illeta, amb una rotonda, no? Però jo creia que això tenia que mantenir-se el molí i el conjunt amb l'hort, perquè si no doncs, era desgraciar aquest conjunt que, bueno, que jo he intentat doncs, que es mantingui. I aleshores després hi va haver un altre projecte de que ara volen fer doncs, com una espècie de bulevard. Però tot i fent un bulevard, doncs, aleshores això, al meu entendre, queda desgraciat. Aleshores, jo el que m'agradaria és que una part de la zona verda que hi ha dintre d'aquest pla parcial urbà, doncs passi en aquesta zona i es faci, diguem, una zona verda discontínua, però que tot això, totes aquestes construccions, que ja dic, el molí, sobretot, diguem, la caseta aquesta del molí amb el pou, la bassa i tot aquest conjunt, doncs que es preservi juntament amb l'hort. Perquè amb el projecte que hi ha ara, doncs el que es fa és partir i separar el que és l'hort de el que és la caseta. Aleshores doncs, es tindria que buscar i algú doncs, lluitar una mica més i trencar-se una mica més el seny i el pensament i afinar els llàpids i el que sigui, el que convingui, perquè es preservi tot aquest conjunt i que això la gent del poble pugui, diguem, gaudir-ne d'aquest espai, diguem que amb la mà d'obra, que la mà de l'home aquí i amb el temps doncs s'han anat preservant i que és un lloc verge com es pot veure i aleshores que fa, al meu entendre, molt goig. I aleshores doncs és una pena que això es perdi i passi a ser un vial i una avinguda que vull dir que ara jo crec que es pot preservar. A més, és una joia que vull dir, aquest tipus de molí, doncs, com es pot veure aquí, la inscripció que es posa aquí, està fabricat el 1880 per l'Antoni Plana, aquest que era inventor i fabricant aquí a Cassà de la Selva, Antoni Planes. I aleshores doncs, aquest es va fer l'any 1880. Aquest era un gran fabricant de molins, era inventor i a la vegada fabricant de molins, ell i una saga, diguem, de la família d'aquest Planes. En aquí, a través de l'Arxiu Històric de Girona, doncs, a través del director, doncs, ens va proporcionar documentació sobre els fabricants de molins de vent a la província de Girona i concretament d'aquest de l'Antoni Planes. I aleshores doncs, era, i com es pot veure la documentació, doncs, un gran fabricant i que va expandir, diguem, aquest tipus de molí. Aquest tipus de molí inicialment tenia una carcassa, diguem, era el pivot de ferro, però tot el que era les aspes i tot era carcassa de fusta. I aleshores, inicialment, als anys 1850, una cosa així, o abans, doncs aquesta carcassa, diguem, o aquest esquelet de fusta, doncs depenia de si feia molt vent o poc vent, es cobria, diguem, amb un teixit espès, com uns sacs, molt espès, i si feia poc vent, totes les aspes se'ls hi col·locava tots aquests sacs. I aleshores doncs s'aprofitava més el poc vent que feia. Si feia molt vent, es treien sacs d'aquests i aleshores, doncs, perquè no anés tan de pressa i anava traient l'aigua. Posteriorment, diguem, es va fer aquest invent
amb, ja amb planxa metàl·lica i tal, i com es pot apreciar aquí, depenia de si feia més vent o menys vent, aquestes aletes, aquests alerons, doncs es podien tancar o obrir. Si feia molt vent, es tancaven. Si feia poc vent, s'obrien i quedaven amb aquesta situació de planes. I aquí era quan feia poc vent, doncs que podia, diguem, el vent, diguem, empènyer més les aspes aquestes. I bé, i aquí és així en breus paraules explicat tot això. Però com a cloenda de tot això, espero que a través d'aquest reportatge que teniu l'amabilitat de fer els de Televisió de Cardedeu, doncs es pugui donar difusió al Moliquet, que hi ha molta gent el coneix, d'aquí del poble, de fora del poble, eh? I aleshores doncs, que aquest mitjà de difusió s'utilitzi perquè es tingui més sensibilitat, tant la gent d'aquí com la de fora, per preservar no solament el molí, sinó tot l'indret aquest que per mi és com un oasi i que val la pena aprofitar, eh? Perquè diguem, tot aquest oasi doncs, està, com es pot veure, doncs, conreuat, amb fruiters, amb horta, etc etc. I ara actualment doncs, hi ha diverses persones que porten l'hort tradicional de tipus familiar i també hi ha, diguem, unes persones que també es dediquen a la cosa del cultiu ecològic aquí. Ara aquest any s'ha començat, sembla ser que va bé, i aleshores aquesta terra és bona, i a part, diguem, amb adob de tipus orgànic i tal, natural, doncs aleshores és com s'adoba la terra i tal. Aquí els productes, diguem, d'herbicides, insecticides, tot aquest tipus de cosa, doncs no s'utilitza en absolut. Es fa algun tractament de caldo bordelès pel tema del l'oïdi, del milio i això, però poca cosa més. Eh? Mirem de no utilitzar cap porqueria d'aquestes o això, aquests tipus de, del que en diuen els pesticides, ni utilitzar tot aquest tipus o res, si podem, res. Aleshores, doncs aquí intentem fer els productes naturals. Vull dir, això depèn dels polítics que manen. Espero que tots, tant els que manen com els que estan a l'oposició, tots ells, tots, el 100%, doncs tinguin la sensibilitat màxima per aquest tema, perquè crec que és un benefici per tothom, això, el futur d'aquest indret, i aleshores doncs, crec que és un benefici pel municipi, per la gent i per, diguem, per fer, diguem, una difusió amb altres indrets, perquè jo crec que és una mica trist que tinguent doncs, aquest tipus d'indret amb aquestes construccions que jo he intentat doncs, recuperar i mantenir, doncs, que un altre dia doncs, per veure un molí o per veure com funciona tot això, doncs aleshores que es tingui que anar i es tingui que desplaçar la gent d'aquest mateix poble a 50, a 100, a 200 o 300 quilòmetres i potser no veuran tot això, tot aquest conjunt. I aleshores doncs, aquest seria una de les finalitats aquestes de preservar això.